Els efectes provocats per la mala actuació de l'ésser humà en el medi ambient són 4. En primer lloc, la tala incontrolada dels arbres. En segon lloc, la contaminació del sòl. En tercer lloc, la contaminació de l'aigua. I per últim i en quart lloc, la contaminació de l'aire. La tala de manera incontrolada dels arbres dona lloc a una desforestació. Què és la desforestació? La desforestació suposa la desaparició dels boscos fonamentalment causada per l'acció humana. Quina conseqüència posseeix? La gran conseqüència és que suposa una disminució en la producció d'oxigen, Què vol dir això? que si l'humà segueix talant els arbres de manera descontrolada, arribarà un moment en què no tindrem oxigen per respirar i morirem, ja que l'oxigen és imprescindible per l'existència de l'ésser humà. A més, també afecta els animals, que depenen dels arbres que l'humà tala. La brossa és el principal contaminant del sòl, ja que tarda molt de temps en destruir-se. Què passa amb els llocs on estan aquestes brosses? En els llocs on s'acumulen per molt de temps les brosses, apareixen microorganismes que afavoreixen a la desaparició de les plantes i a la reproducció d'animals portadors de malalties com les rates, paneroles o mosques. Gran quantitat de les deixalles domèstiques, agrícoles i industrials tenen com a destí final la mar. Quins són les principals deixalles? Les principals deixalles són la matèria orgànica, la matèria fecal, detergents, etc. Quins són els principals culpables d'aquesta contaminació? Les indústries que aboquen a l'aigua gran quantitats de substàncies perilloses com mercuri, plom i arsènic, que enverinen els organismes que es posen en contacte amb elles. Per què es contamina l'aire? L'atmosfera es contamina quan s'altera la seva composició. Per què ocorre això? Ocorre principalment perquè s'aboquen gasos dels automòbils i de les indústries. Quins són els contaminants de l'atmosfera? Els contaminants de l'atmosfera es divideixen en gasos i partícules en suspensió.